la reina, vet aquí, que es va recloure aquí, en aquest monestir. No com a monja, sinó com a reina. Aquí, en el monestir, ella va fer-hi construir al costat un palau. I en allà va recloure-s'hi primer en la seva tristor, per veure que el seu marit s'allunyava d'ella ja un cop mort,